vesprada. Primer, dir-vos que moltes gràcies. Ja som més de 1000 seguidors a YouTube. És una gran notícia. Segon, després en comentaris a l'últim em digueu si ja m'escolteu millor. Estic per enmig, espero que siga així. I després anem a parlar de la setmana tan interessant que es presenta la pròxima setmana. Els models ja van tots de la mà. És a dir, ens despengen una gota freda al sud peninsular, a l'Amèrica que estava en dubtes i a l'Illa també. Falta veure la seva ubicació. Cada model la fica en un lloc diferent. Són paràmetres que a dia d'avui no es poden saber encara. Per això anirem seguint les actualitzacions, com fem sempre. Dia a dia, hora a hora, anirem actualitzant. El model europeu és de moment el que millor la configura per a veure ploure sí. Tampoc vull que s'assusteu. Una gota freda no és sinònim de pluges torrencials. N'hi ha que veure on van ubicant-la, els vents que van entrant. Tot això afavorirà les pluges siguin més o menys intenses al nostre territori. Per tant, així, des del teu poble, Nando, anirà informant-vos hora a hora, dia a dia, d'aquesta situació interessant, setmana interessant, de molta feina, la que es ve per davant i d'aquesta nova situació de gota freda. Moltes gràcies.